Va néixer a prop de Varsòvia, el 1 de març de l'any 1810. La seva primera obra va ser notada pel seu pare, ja que ell encara no sabia escriure. Es tractava de la polonesa en sol menor per a piano, publicada del novembre del 1817. Als 7 anys va fer la seva primera composició I als 8 anys ja tocava el piano. El seu primer concert va ser l'any 1818. Tenia 8 anys i era compositor i pianista. És considerat el millor compositor polonès de la història. La seva primera professora de piano va ser la seva germana Ludwika. Als 16 anys va completar els estudis en liceu en cum laude. Als 20 anys va anar a viure a París. I mai va tornar a Polònia. Va viure a Valldemossa l'any 1838 fins 1939 per la seva malaltia, la tuberculosi. Cercava un bon clima per la seva malaltia. No va ser ben acceptat pels mallorquins. Va venir amb la seva parella i els seus fills. Vengueren a Mallorca amb el buc El Mallorquín. Primer s'allotjaren en establiments i després viviren a la Cartoixa. L'escriptora George Sand era la seva parella. Va viure amb ell a París fins 2 anys abans de morir-se. A la Cartoixa hi podem trobar molts de records quan en Félix Chopin va anar a Mallorca, com per exemple el piano. Va morir als 39 anys a París.